evidentment, ni ens han oferit res ni nosaltres hem renunciat a res. Si hi ha, justament, una coalició que vetlarà i que ha fet i que ha vetlat pels interessos dels valencians, ha sigut justament la coalició a la valenciana abans és el moment. Si eh, hi havia alguna cosa present en totes les reunions que vam tindre amb el PSOE, i en alguna que vam tindre a, amb Ciutadans, perquè recordem que nosaltres sí que fórem els que ens vam assentar en tots, excepte en el Partit Popular, perquè evident, el Partit Popular estava Però, a una altra... El de sempre. Est estava... estava a una altra cosa. Bé, bueno, si... per tant, nosaltres no hem renunciat. Si alguna coalició serà útil als valencians, si alguna coalició ha ficat l'agenda valenciana per damunt de tot, evidentment és a la valenciana. I per tant, de renúncies, no cap al contrari, reivindicació valenciana, però a mm, la cara ben alta.